Hola, avui us vull explicar un dels tractaments que té més demanda aquí al centre. Sobretot ara, després del confinament, que hem vist que hi ha molt sobrepès. Val? Us vull explicar el làser Cerona que el tenim aquí, que és un làser fred que ve dels Estats Units, de Dallas, concretament. Nosaltres ja fa com uns 6 anys que el treballem i la veritat que hem obtingut resultats molt espectaculars, sobretot amb la baixada de pes localitzat. Ara us el vull connectar perquè veieu que és innocua, és un làser fred, no dona calor ni res, i només el seu objectiu és arribar a la cèl·lula grassa, que fa? Obre la membrana, ¿vale? A través de la longitud d'onda, no es nota cap dolor, no es nota cap escalfor, al contrari, és fred. ¿Vale? Llavors el que fa és que obre la membrana i la cèl·lula grassa, que és l'adipocito, i durant 24 hores es va expulsant naturalment pel cos, per les heces i per l'orina, aquestes grasses tòxiques o aquesta grassa que està enquistada a l'adipocito. Es faria 20 minuts davant, 20 minuts darrere. Quines zones ho podem aplicar? A la zona de l'abdomen, als flancs, el doble sostenidor que li diem, el que és els braços, les caderes, zones molt localitzades on se'ns acumulen les grasses localitzades, sobretot també amb els homes, també és molt efectiu. I després també el doble mentó, que a vegades aquí també se'ns acumula una miqueta el que és la grasseta de la papada. Tot seguit, quan ja hem acabat el tractament, utilitzarem una altra tecnologia que és una tecnologia per bioestimulació i el que fa és, a través d'unes plaques, personalitzem el tractament a cada pacient. Tenim més de 300 programes i depenent de la seva morfotipologia pot ser una morfologia androide, una morfologia genoide, depenent, la genoide seria més de cadera i androide seria més de panxa. Val? Utilitzarem aquestes plaques per estimular tota la limfa, tot el retorn venós i el retorn també arterial per eliminar per via limfàtica i per via arterial aquests greixos. Val? Per això us ho he volgut explicar, perquè ens estan fent moltes preguntes, els clients, tant com veniu al centre com per les xarxes socials, i val la pena que ho vegueu així en directe perquè veieu que no hi ha cap problema. Val? Ara tot seguit també us explicaré, quan acabem de fer tot aquest programa, que són tres fases, Cerona, bioestimulació linfàtica i arterial, i ara passarem a l'Uberfit, que és una tècnica d'exercici en moviment, val? Que ara us explicaré que anirem a l'Uber. Com aquí veieu, és una plataforma que va juntament amb un software. Té uns sensors que ens va dirigint amb el software i el que aconseguim, en 10 minuts, activar 200 muscles, la grasa visceral que està a sota dels òrgans i també es fa a mida a cada pacient. De fet, el primer dia utilitzem un sensor que el software ho analitza i ens fa a mida el programa per cada pacient. Podem treballar cames com cardio, podem treballar core com el que és abdomen i braços, i també el que ens fa, que és molt profund el programa, que treballem la part de l'equilibri com ara esteu veient. Al treballar la part de l'equilibri es treballa la part neurològica, que quan fem esport no estem concentrats i l'equilibri no el treballem. Per això, amb aquest programa, tant fem força, equilibri, musculatura i grasa visceral. Per això, què fem? El programa global i tripliquem els efectes dels tractaments corporals, per exemple, com aprimament i tonificació. És vàlid en totes les edats i no danya les articulacions. Penseu que aquest programa té estudis científics avalats per metges de la tecnologia LTG Uberfit, que nosaltres tenim l'exclusiva aquí a la comarca de l'Anoia. Llavors, també és recomanat per persones que fan esport, tenim un software que podem personalitzar a l'esport que volem. Tennis, ioga, futbol, natació, de tot. O sigui, es personalitza a mida. Nosaltres, en el nostre centre, el que més treballem és tonificació i sobrepès. I gent que no fan cap tipus de moviment ni d'esport. Ho podríem potenciar amb l'Uber en 10 minuts.
Llavors us convidem a si voleu, podeu provar l'Uber, són 10 minuts i estarà el vostre programa personatjat a mida. Us podeu contactar tant per les xarxes socials com trucant al centre. Ens veiem aviat.